Aquest dematí hem tingut una convocatòria per part del govern previ al ple, ja que ens han comunicat que el ple quedaria suspès i per tant podríem encetar altre cop tota una sèrie de reunions per concretar més o per ampliar, evidentment, més les pedalades, les mesures que nosaltres portàvem. Per tant, això, clar, dona un canvi a la situació. Evidentment, nosaltres focalitzàvem tots els tempos que teníem cap al ple d'avui a la 1. El fet d'anul·lar-se el ple o posposar-se, cada congelat canvia i nosaltres podem continuar, per tant, tenint reunions amb el govern, per tal que les nostres mesures arribin a concretar-se i a quedar-se molt més ampliades del que estaven abans. L'acord està més proper avui que divendres? Està més proper en el sentit que divendres les assemblees de Barcelona havien pres una decisió respecte al que teníem a la mà, i sí, clar, hi ha un canvi perquè ara s'obre altre cop tot un cicle de trobades. Sí, això és un canvi en el sentit que no hi ha res tancat. Aleshores, clar, també és cert que la CUP Capgirem necessita unes temporitzacions potser diferents d'altres organitzacions i, per tant, el que parlem amb el govern anirà altre cop a les assemblees i després, en l'entorn de la mesa política, que són els delegats de totes les assemblees, se'ns comunicarà què opinen aquestes del que se'ns proposi en aquests dies. Tindrà temps d'arribar divendres? Com una decisió presa? El divendres és difícil per les cadències que tenim nosaltres, no? La veritat és que és difícil perquè les assemblees es reuneixen habitualment als nuclis dilluns, dimarts i dimecres, la mesa política és el dijous, pel divendres és pràcticament impossible. El que ja us ha dit el govern aquest matí, ja ho podeu traslladar a les assemblees? No, el govern aquest dematí ens ha comunicat això, que el plenari no quedava desconvocat, quedava posposat, i que per tant llavors començaríem les reunions, que serien intenses en el sentit en el temps, pràcticament seran cada dia, que parlarem de tot allò que va quedar pendent. Estan oberts a parlar de tot allò que va quedar pendent, per tant, nosaltres, ni que sigui nit i dia, cap problema, perquè això sí que a la mesa política de la CUP Capgirem es va parlar, que si començava un altre procés de modificació pressupostària o bé congelar-se el ple per tant obrir reunions, doncs estàvem disposats nosaltres a continuar parlant. El que es va descartar és que mantenint-se el ple de dilluns, amb un cap de setmana a correcuita, negociar el què, perquè això sí que no s'ajustava a l'assemblearisme del que nosaltres gaudim a l'organització. Ells han anat amb intenció de cedir, i vostès? Es pensen cedir alguna cosa més? Això també depèn de les nostres assemblees. A veure que nosaltres tenim molt clares les nostres mesures, les nostres pedalades, respecte a el que ens van donar la CUP va dir que no en les seves assemblees, a veure què ens donen i estem oberts, les assemblees estan obertes a rebre tots els oferiments. A veure, amb una negociació sempre s'ha de ser una mica flexible, però no ho decidim les regidores, ho decideixen les assemblees. El govern diu que és més optimista després de la reunió que abans de la reunió. Us sentiu igual d'optimistes? Optimisme, en el sentit que a la reunió hi ha hagut un to que sí que es diferencia del que hi havia hagut fins ara. En aquest sentit podem dir que optimista o més còmode, més receptiu. Podem fer castellà? No, habitualment nosaltres diem que poseu subtítols. Moltes gràcies. Jo vull preguntar si els va sorprendre que divendres el senyor Pisarello justifiqués el no que havíeu anunciat com una decisió segurament política perquè no entenia que els motius fossin sobre contingut. Bueno, a la reunió que hem tingut aquest dematí jo crec que s'ha costat més a comprendre el per què havien dit que no, perquè els hi hem donat molta informació de les diferents reunions que havíem tingut i que semblava que ell no sabia. Per tant, crec que sí que ha comprès molt més la nostra negativa de les assemblees.